ja saps quin dia és avui. Espera't aquí fins que t'avisi, Vinga, papa! Papa, que està a punt d'arribar! Estressada! Va, Ja saps som-hi! que a mi les cames no em funcionen com sempre i la cadera... Mare meva, la cadera encara menys. I si m'agafa cagalera, què faig? He de córrer o m'ho faig al damunt o què? Vinga, va. Tenim tot preparat? Sí. Sí? Pastís? Sí. Espelmes? Sí. Espera, tot això. Espera. Ai. El foc. Papa! Ja va. Vosaltres aneu molt ràpid. Vinga, seu. Sí, ja va. Alan, ja pots sortir? Moltes Per molts anys, felicitats. a la una per molts anys. Anys i anys, per molts anys, a les dues per molts anys. Anys i anys, per molts anys, a les tres per molts anys. Volem que per tu passis i bufis fort i les apaguis. Anys i anys, per molts anys, a la una per molts anys, a les dues per molts anys, a les tres per molts anys, a les quatre, a les dues, a les tres, per molts anys, super tres, per molts anys. Felicitats. Gràcies. Va, fes una foto, home. Però posa't al mig, posa't al costat de l'avi, que queda millor. Vine. Lluís! Oh, això porta mala sort. No. Ai, papa, no l'espantis. És no com passa lo res. dels gats negres, saps? Que passen per davant. Mala sort. Ai, vinga, va, ja està. Abans que s'apagui. Vinga. Demana un desig, Que la mala sort de les espelmes no es compleixi. Apa! Va, ja callo. No ho diguis, que si no, no es complirà. Ai, que bé! Que bé! Ai, 17 anys. Avui sí, mama? Avui sí, avui és el teu aniversari. El d'avui no me l'oblido mai, i l'altre tampoc. A partir d'ara, 14 de setembre, 21 d'octubre. Mira que ets pesada. Ves, que em fa il·lusió. Et veig content, Ho estic. m'agrada. No vols saber per què? No, són coses privades. Sí, són coses privades. Esclar que ho vull saber. Ja no sóc verge. Mare que... Vine aquí, explica'm. Oh, Sí, a tu t'explicaré.